Sergi Llull ha tornat a ser protagonista a casa seva. Es Castell ha inaugurat avui que a vespre la zona esportiva Sergi Llull, amb instal·lacions renovades i amb la presència del jugador del Real Madrid. Llull ha descobert el cartell de l'entrada amb el seu nom i ha visitat després les instal·lacions annexes, recentment millorades. També ha firmat autògrafs. Com dèiem, ha fet un recorregut per totes les instal·lacions. Ha visitat el recinte esportiu obert i l'ha reinaugurat. Després ha fet el xut d'honor en l'amistós de categoria juvenil entre l'Athletic Villacarlos i l'Sporting de Maó, que han jugat avui amb motiu de les festes de Sant Jaume. Llull s'ha mostrat emocionat, agraït i, sobretot, molt estimat pels veïns d'Es Castell. Sí, bueno, jo crec que aquí és un poc més especial, no? Perquè aquí potser pues no sóc el jugador de bàsquet del Madrid, sinó que sóc en Sergio, que ha crescut i ha viscut aquí, no? Crec que la gent pues valora molt la feina que he fet per arribar on estic i sobretot el tipus de persona que sóc, no? Que intent ser pues una persona propera amb tothom i crec que això és el que li agrada a la gent. I en aquest context, el base del Real Madrid ha dit que enguany no jugarà les finestres de setembre amb la selecció espanyola, classificatòries per al Mundial de Xina 2019. Diu que la seva prioritat és entrenar-se i recuperar-se de la lesió que es va fer fa 9 mesos. No, a setembre no, ja vaig xerrar amb la federació de les finestres de finals de juny i de setembre pues no estaria disponible per un tema pues físic, no, perquè he tingut una lesió molt llarga de quasi 9 mesos i només he jugat 2 mesos amb el Madrid, que al final és el meu club, és el club que m'apaga, no, i crec que aquest estiu pues l'haig d'aprofitar per entrenar, per posar la cama forta, per poder tornar en el millor nivell l'any que ve.